Quan tinc una idea, la defenso, costi el que costi. El meu pare era pagès, naturalment, era un home molt revolucionari. I ja des de petita, doncs, a mi em va inculcar, sense imposar-se, inconscientment, se m'ha fet una consciència revolucionària, igualment que ell. Tot així, però no ho serà sempre. Jo volia ser infermera. Tenia altres aspiracions de viure una vida menys conformista que les dones del meu país. I, a més, estava impulsada per un desig d'ajudar sempre els més desvalguts. I, com ha començat la guerra, m'estava preparant ja per entrar a l'Escola de Fermers de la Generalitat el mes de setembre, però va esclatar el 18 de juliol la guerra i llavors va canviar tot. La guerra va tallar tot. Va canviar la ruta de la meva vida. Quan vaig començar la resistència, quan vam començar la resistència, sabíem el que ens jugàvem. Ho fèiem conscientment, però sabíem que s'havia de fer i ho fèiem. Jo continuo lluitant pensant que, com Espanya també lluitava per la pau del món, a lluitar també a França per la pau, per la llibertat i la independència de França, també lluitava per la independència del meu país. Vaig estar condenada a cadena perpètua. És a dir, és igual, condenada a mort. El meu comboi era el comboi que diu 27.000. Era el primer gran comboi de dones que va arribar a Ravensbrück. Veníem totes de França. És indescriptible. Nosaltres vam arribar a les 3 del matí amb un fred de 22 graus baix zero. Vam veure unes dones amb unes finestres i vam pensar que eren... que eren mortes, que la vida al cap era horrible. Les dones eren doblement explotades, és a dir, oprimides, en tant que dones. Tan tètric que no penso que no hi ha noms. El sofriment moral, aquell sobtament d'entrar en un... bueno, que sorties del món. Això sí, ho teníem clar, sortíem del món. I allò no, ja no era un món. Vaig quedar buida, buida, buida completament. No reaccionava. I sobretot que Espanya no estava alliberada. I que en aquells moments ja havia d'estar alliberada. I allò va ser la meva gran decepció. Nosaltres volíem recuperar la llibertat i la democràcia que teníem en la república. La república la va deixar clar.
7 anos, para 10 para 7 anos. Eu só devo ver mais que essa morte aqui, naquelas condições. A vida é bonita. E vais lutar a morte para conservar a vida. É aquelas coisas, contradições que tem a vida, eu posso dizer assim.